Els ajuntaments posen a disposició de la ciutadania la seu electrònica perquè des de qualsevol lloc i a qualsevol hora es pugui accedir per mitjans electrònics a la informació pública, així com a la realització de qualsevol tràmit amb l'administració, garantint la integritat, veracitat i actualització dels continguts. La presentació de sol·licituds per mitjans electrònics als ajuntaments es vehicula a través d'un registre d'entrada electrònic, on el ciutadà, mitjançant un certificat IDCAT, podrà identificar-se i garantir la inalterabilitat del document enviat. El registre electrònic retorna al ciutadà automàticament un rebut de la sol·licitud presentada amb el número de registre d'entrada i el número d'expedient que l'Ajuntament garantirà mitjançant el certificat de segell electrònic i el segell de temps. Un cop s'ha completat la tramitació electrònica d'entrada, les dades ingressen automàticament al back-office de l'organització, on, en primer lloc, l'Oficina d'Atenció Ciutadana supervisa l'assumpte presentat i li dona trasllat. En la fase d'instrucció de l'expedient, el funcionari farà ús de la targeta TCAT per la signatura d'informes tècnics. Aquest també buscarà dades d'altres administracions a través de via oberta. Així s'evita que el ciutadà hagi de portar aquesta documentació. La signatura de la resolució per l'òrgan competent i el posterior document de notificació es realitzarà també utilitzant la TCAT. L'enviament de notificacions, en cas que el ciutadà hagi donat el seu consentiment exprés o bé la normativa ho habiliti, es farà a través de l'e-Notum, que permet garantir tot el procediment regulat per a la pràctica de la notificació. L'e-Tauler permet la publicació i la gestió de dictes electrònics certificats de les resolucions administratives i de més informació que s'hagi de publicar. Els documents que es generen durant la tramitació de l'expedient ingressen automàticament al gestor de documents, degudament classificats i amb les metadades necessàries per a la seva gestió, i en cas de documentació de conservació permanent, es garanteix l'ingrés automàtic a l'e-arxiu. A la seu electrònica i mitjançant un IDCAT, el ciutadà podrà consultar l'estat dels seus expedients i les seves dades accedint a la carpeta Ciutadana. També podrà accedir a la consulta dels anuncis publicats al tauler d'anuncis electrònic de la corporació, sense necessitat de desplaçar-se a l'Ajuntament. L'ús per part de les administracions catalanes d'eines d'administració electrònica, a més d'oferir serveis de qualitat a la ciutadania i a les empreses, permet una gestió més eficient dels recursos públics, tot garantint, gràcies als certificats digitals, la seguretat jurídica i tècnica. És hora de fer més amb menys. Fem-ho junts!